Benvinguts una vegada més al podcast En Cultura, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà. Amb nosaltres avui tenim el Pep Saula, del grup de música Sexeni. Benvingut, Pep. Hola, merci per convidar-me. Com estàs? Molt bé, la veritat. Doncs explica'm una mica perquè jo sé que a damunt de l'escenari a Sexeni sou colla. Tu què fas en concret al grup? Jo, damunt de l'escenari, la meva feina és tocar principalment el baix, tot i que ara amb alguna cançó puntual toco la guitarra o el teclat o alguna cosa així, però la meva feina damunt de l'escenari és la de baixista. Tot i això, dins del grup com a tal, la meva feina més important és la de productor musical. Soc la persona que es responsabilitza de la producció musical a l'estudi, també de mesclar les cançons, d'enregistrar-les, etc. I qui té les idees per a aquestes cançons? Una mica tots, com us organitzeu? La veritat és que el procés ha anat mutant al llarg dels anys. Inicialment començàvem molt a partir d'idees, petites maquetes de l'Andrés, però sí que és veritat que amb l'últim disc el treball de composició i de producció ha passat a ser molt més coral. Va ser precisament amb una cançó de l'últim disc, amb Per la borda, crec, que per circumstàncies vam dir, hosti, tenim molt poc temps per fer aquesta cançó i l'hem d'entregar per una història tal dia, tenim només 3 dies i vam dir, bueno, ens ajuntem tots a l'estudi i a veure si funciona, no? I vam veure que, hosti, això de treballar tots junts i tal funcionava molt bé i des d'aleshores que sempre, bueno, crec que gairebé totes les cançons que hem fet des d'aleshores les hem fet entre tots, amb més o menys proporció, però sí. D'acord. I aquest últim disc que em deies, que es diu Supernova, va sortir aquest últim setembre. Com ha estat la rebuda? Com ha anat? Molt bé, la veritat, estem molt contents. Per nosaltres era un disc que vam treure el primer disc, el 22 vam treure Retrats, que va ser amb el que, diguéssim, va començar a treure una mica el cap Sexeni dins de l'escena. Va tenir una cançó que va funcionar molt bé, que va ser De Lau. I per nosaltres l'objectiu d'aquest disc era, en certa manera, mostrar que tota la profunditat i tots els colors que té el projecte de Sexeni, tota l'àmplia paleta de colors que té el projecte de Sexeni, era un disc que pretenia ser una mica més madur tant sonorament com a nivell lletrístic i estem molt contents perquè la gent ho ha rebut molt bé, ho ha encaixat molt bé i per nosaltres, tant artísticament com a nivell professional, comercial, tal, ha sigut un pas endavant. Com el descriuries amb 3 paraules, aquest disc? Que no cal que siguin adjectius. El descriuria com a potent, és un disc amb potència, totes les cançons són ràpides, tal, té molta potència. Sí? És un disc, sonorament diria que és una mica retrofuturista, o sigui, té molta influència del synth pop dels 80, de música indie, però també és un disc que sona a pop molt fresc, molt modern, inclús hi ha cançons on intenta reinventar coses que ara poden sonar passades amb un toc modern, jo què sé, Per la borda és una cançó trompetera catalana típica, però amb tot de capes de sintetitzadors, guitarres tractades d'una manera molt digital, etc. no? T'he dit potent, retrofuturista, i a veure quina xorrada més m'invento. Bueno, retrofuturistes iguals podríem comptar com a 2, retro i futurista, no? No, però en podem fer un altre, podríem dir, per exemple, guai, és un disco guai, a mi m'agrada molt. Molt bé. I ara que em dius això de la música indie, de música dels 80, quins referents teniu? Perquè, clar, el vostre estil és una hibridació de diversos gèneres, no? Però el panorama català, qui tindríeu com a referent? Dins del panorama català en concret, sí que tenim molts artistes coetanis amb els que compartim escena i amb els que compartim espai i temps, però no et sabria dir si hi ha com un referent força clar, saps? Nosaltres potser ens sentim més identificats musicalment parlant des de la música de la Liz, productor de Zetangana, etc., tota aquesta tropa, però el seu projecte en solitari, en particular, a grups d'indie pop anglesos, britànics, com jo que sé, de 1975, però també tenim molta influència de la música pop mainstream de Dua Lipa, The Weeknd, Bad Bunny i totes aquestes històries, vull dir, però és això, tot això paral·lelament,
a tot això també és això, és veritat que estem en una escena on hi ha, dis-li banda del pati o com li vulguin dir ara, on és veritat que nosaltres compartim, de fet per això, avui no s'ha anunciat però demà s'anuncia i suposo que quan surti això ja s'haurà anunciat, que ara surt un disc de Nadales fet per tota l'escena, nosaltres hem fet una Nadala, Tallets, Temps fa, Muixca, Roots, etc. Soc un bohemio, Dan Peralbo, tot de gent de pals completament diferents i nosaltres precisament el que ens agrada és que dins d'aquesta escena hi tenen cabuda molts estils musicals molt diversos, però existeix una comunitat i en aquest sentit, dins de Catalunya potser no trobem uns referents sonors tan directes, però sí que trobem una comunitat molt forta, de la qual ens fa sentir molt contents poder-hi pertànyer. Us podeu recolzar els uns als altres, Exactament. no? Parlant de... Bueno, estàvem parlant d'aquest final de 2023, un disc de Nadales. Durant aquest any heu fet més d'una trentena de concerts arreu de Catalunya, Déu-n'hi-do. Sí, no, estem molt contents. Com ho heu viscut, això? Bé, ha estat molt bé, a més, estem en un punt on ens toca fer concerts de tot tipus, de tots els colors, i és molt maco poder passar per això, perquè un dia estàs a la festa major de, jo què sé, un poble petit de Madrid, Talarn, val? A la festa major de Talarn, que va ser molt guai, i després el següent dia estàs a la Mercè, a l'escenari del Bogatell, que va ser una bogeria. Ha sigut el primer any on hem començat a trepitjar grans escenaris. Havíem estat l'any passat en alguns festivals, però en escenaris més petits. Havíem estat a l'Acústica de Figueres, al Petits Camaleons també, havíem fet la Festa Major de Lleida, totes aquestes coses, però aquest escenari, aquest any, ens hem trobat amb Festiuet, Acampada Jove, la Mercè al Bogatell, el Mercat de Música Viva de Vic, i realment és molt guai poder haver tocat en aquests llocs, i a més amb una rebuda molt guai, molt positiva. Parlant ara de la rebuda, no sé si noteu alguna diferència entre la rebuda de la gent d'aquí, de la ciutat de Lleida, d'on sou la majoria de vosaltres, i la rebuda que us fan a la resta de Catalunya, fora de casa. A nivell del moment dels concerts, és una mica una loteria. És una mica una loteria. Sempre, la rebuda que tenim sempre és positiva i això és molt guai, vull dir, ja és molt, però després, en certa manera, quan fem concerts aquí a Lleida, tenim com la seguretat que sabem que juguem a casa, en certa manera. Ja tenim molt seguiment aquí a Lleida i n'estem molt agraïts i també està molt guai veure com aquest seguiment poquet a poquet es va propagant arreu del país. Jo què sé, per exemple, aquest any vam fer un concert, ara fa poc, dels últims que vam fer a Vilassar de Mar, o l'últim que vam fer a Vandellós, i hi havia tot de penya que se sabia, que es coneguin de l'au perquè l'han sentit a la ràdio o per la borda i tal, està molt guai, però que sabien cançons del primer disc, la cançó dels Strokes, que és la 9ª cançó del primer disc, saps? Deep Cut, no?, del primer disc, i allà la gent cantant-la, no sé què, i penses, hòstia, que guapo, no? En aquest sentit estem contents perquè, evidentment, no tot el públic estava així, però veies tot de gent, hòstia, aquest se la sap, aquest també, hòstia, que guai, doncs tens aquí diverses desenes de persones que se la coneixen, i els altres, hòstia, a la segona tornada ja l'estan cantant, i dius, que guai, està molt bé, estem molt contents amb això. I a nivell de reproduccions, a Spotify o Apple Music, noteu que hi ha alguna ciutat que despunti més que altra, algun territori, algun lloc que no us espereu? Ara em mates perquè és que no ho miro quasi, això, O sigui, sé que número 1 tenim Barcelona i 2 tenim Madrid, però perquè són nuclis de població molt grossos, i després és que no te sabria dir quines són les altres, és que quasi no ho miro. Bueno, també vius més tranquil, entenc, si no ho mires. No, quan hi ha alguna cosa destacable, bona, doncs alguns del grup ho miren més, o ens ho diu el manager. Abans sí que ho mirava, i era, mireu, aquesta cançó ha fet tantes reproduccions, no sé què, no sé quantos. Però ara, en plan, ho mires la setmana després de treure el disco, tu mires, mira, va bé, tal, ja està, ja no... Però tampoc m'hi capfico massa. Molt bé. Alguna anècdota que recordis dels concerts d'enguany? Sí, moltíssimes. Jo personalment, anar de gira, sortir a fer concerts, tot el tràngol de sortir de casa, carregar, anar cap allà, saps? A mi se'm fa molt pesat, però precisament la part més divertida és el fet de fer-ho amb els meus amics, no? I està molt bé, al final de Sexeni, alguns no ens coneixíem fins que vam estar al grup, però molts, vull dir, per exemple, amb el Marc i l'Albert i amb el Joel, que és el road manager,
vam començar a tocar junts amb un grup que potser teníem 10 o 11 anys. Amb Blue Rain. Amb Blue Rain, correcte. I Uau! jo me'n recordo, aquí he quedat com a mega fan, però jo me'n recordo perquè jo vaig ser públic amb algun dels vostres bolos de Blue Rain, però perquè alguna vegada s'havia fet alguna trobada de combos de l'Orfeó i vosaltres que crec que no sé d'on sortíeu, però éreu molt bons, jo recordo això. Blue Rain sortíem de puestos diferents tots una mica, sobretot va començar amb el Pau, el bateria, el Joel, el cantant i jo, que anàvem junts a la Bordeta, al Carme, a l'escola, i després, a partir de gent que coneixia el Joel del conservatori, que era on ell estudiava, vam fer una mica el grup i tal, però després, clar, Sexeni sí que és meitat conservatori, meitat intèrpret, crec, excepte l'Andrés, que no ha escoltat, que no ha estudiat música, perdó. O sigui, tots teniu formació musical... Excepte l'Andrés, que és el cantant, tots tenim més o menys formació musical. Jo què sé, el Ricard va fer grau professional de bateria i de guitarra també va fer no un de segon instrument, sinó doble titulació, no sé exactament com anava això. L'Albert de trompeta. Jo no vaig fer grau professional, però ara estic fent el superior al taller de músics. I després el Xavi va fer el grau professional i ara està estudiant guitarra clàssica a l'ESMUC. Vale. Bé, no sé si teniu alguna cosa pensada de cara al 2024 com a grup. Es pot desvelar alguna coseta? Depèn de quan surti aquesta entrevista. Quan surt? Aquest mes. Aquest mes. No et puc dir exactament el dia. Ok. Traiem una cançó el 12 de gener. Això crec que es pot dir. Bueno, el 12 de desembre ja, el del disco, això que ja, suposo que ja haurà... El més probable és que ja hagi sortit. Segur que sí. I després el 12 de gener traiem una cançó en el context d'una campanya, una cosa que estem fent amb l'Ajuntament de Lleida, que és molt guai, De fet, ahir la vam acabar, val? I després, si tot va bé, hem de continuar traient més música nova. M'aventuro a dir que a principis de febrer ja encara en tornarem a treure més de música. Déu-n'hi-do. I el que sí que avanço és que aquest any no traurem cap disc, no hi ha temps material. No, i s'ha de pair, no?, el que acabem de treure. Clar, s'ha de pair, però sí que anirem traient molta música. O sigui, no hi haurà disc, però hi haurà cançons, això segur. Doncs molt bé, Pep, estarem pendents d'aquesta música que traieu amb Sexeni. Moltes gràcies per haver vingut aquí a l'Orfeó. A vosaltres per convidar-me. Merci, Laia. I vosaltres, els que ens escolteu, ho veieu des de casa. Ja sabeu el que heu de fer. Estar atents a les xarxes socials de l'Orfeó Lleidatà perquè ben aviat tornarem amb més convidats i més música. Fins aviat!